Bon dia a tothom. Continuem doncs aquestes jornades el dia d'avui, segon dia, ara amb la presentació de la nova intranet o del que vol ser la nova intranet, vinculat segurament amb moltes de les coses que s'han dit a la ponència anterior. No calen gaires presentacions, anirà a càrrec d'en Joan Vilarnau, que és el responsable d'internet i de xarxes socials de l'àmbit de projecció i comunicació del Consorci, el coneixeu tots, i per tant, endavant. Tenim 15 minuts, serà una presentació una mica ràpida i en Joan us anirà comentant el què. Bé, doncs bon dia, moltes gràcies. Si tingués una mica més de temps, m'agradaria explicar-vos com l'hem fet. La primera notícia és que hem fet una intranet nova del Consorci, cosa que és possible que molta gent fins avui no sabés. No? Aleshores, ja calia, oi? Perquè això suposo que ja esteu cansats de veure-ho i una mica tips. De buscar coses i no trobar res i que sigui una eina poc útil. Bé, si tingués més temps explicaria més. Potser la presentació seria com fer una intranet en temps de crisi, perquè us asseguro que és complicat. És molt fàcil en temps de vaques grosses fer un projecte, un pressupost i una gran comissió, posar molts recursos i aleshores tenim una intranet feta amb res. Però en aquest cas, literalment hem anat esgarrapant d'aquí i d'allà i ens ho hem plantejat com un projecte de l'àmbit de projecció i de comunicació amb el suport de tots els altres àmbits de serveis centrals. I bé, doncs, és un projecte que vam començar potser fa uns 3 anys. Se'ns ha anat allargant amb el temps, realment és el que us deia, no, amb pocs recursos és difícil fer coses, però el fet que s'hagi allargat amb el temps també ens ha donat altres oportunitats. L'oportunitat més òbvia i potser millor és que el projecte de la nova intranet finalment ha anat convergint cap al projecte de gestió del coneixement i han acabat sent dos projectes que es donen suport l'un a l'altre. És a dir, hem fet una intranet sense saber que seria un element important per la gestió del coneixement. Bé, jo he començat ensenyant-vos la intranet actual, passo cap a la intranet nova perquè la veieu ja, i així doncs, no és això, això és la pàgina al final. També us he de dir que si aquesta intranet encara no està en línia i encara no és la que utilitzem és perquè encara no és definitiva del tot, és a dir, bé, la part informàtica, el desenvolupament està pràcticament acabat, queda sobretot fer tot el tema de l'autenticació, la nova intranet sabrà qui sou, la intranet actual hi ha una pàgina d'accés però a partir d'aquí ja no sap qui som i per tant tothom veu exactament el mateix, és una pàgina amb un codi d'accés, ja està. La nova intranet es pot personalitzar i és la gràcia que sigui així. No? De fet, s'insereix perfectament amb el que deia ara el Joaquim, no? És a dir, de capturar la informació, organitzar la informació i difondre i garantir l'accés a la informació, que és la gran mancança que tenia la intranet antiga. No? Bé, us l'ensenyo perquè suposo que teniu ganes de veure-la. Bé, la cara que té és aquesta. He posat un avís aquí al principi, perquè aquesta és una de les eines que té la intranet, que quan entris et mostri un avís, però un cop has llegit l'avís, doncs es pot tancar i cadascú el podrà tancar. També vull insistir que la intranet l'hem fet, no només és un projecte de l'àmbit de projecció i de comunicació, però ens hi han ajudat tots els altres àmbits de serveis centrals i de fet s'ha inserit dintre d'una lògica en què anem treballant amb el mandat de la gerència, com si diguéssim, perquè totes les eines informàtiques del Consorci col·laborin i per tant una de les coses òbvies és que, i això ja ho heu vist, intentem que en una sola vegada que diguis qui ets, que entris al teu login i al teu password, n'hi hagi prou per accedir a totes les aplicacions. En aquest sentit, doncs, ara mateix ja amb la intranet actual, si entreu a la intranet i després entreu a l'Office 365, no us torna a demanar el vostre password, sí que us permet canviar d'usuari, però no us torna a demanar el password i la intenció és que tot vagi unificant-se cap a una sola autenticació.
la primera pregunta que se'ns podria fer és quina relació té la intranet amb l'Office 365, perquè la intranet veureu que una de les coses que permet és compartir documents, cosa que també permet fer l'Office 365. No? El nostre punt de vista, i amb això ho hem estat parlant en diversos àmbits, sobretot amb l'àrea TIC, és que l'Office 365 és més l'espai col·laboratiu, l'espai de crear documents, de compartir documents en el sentit de documents vius, i quan els documents s'acaben, aleshores la intranet és ja l'espai natural per penjar aquests documents un cop acabats, no? Entre cometes el PDF, quan agafem el Word i el convertim a PDF, doncs el pengem a la intranet. L'espai col·laboratiu de l'Office 365, com qualsevol dels que existeix, doncs, ens permet crear un document entre diverses persones, entre tota una comissió, i que no hi hagi versions del document, sinó que tothom hi pugui col·laborar. La intranet és la manera més fàcil i més natural de que aquest document sigui accessible, allò que dèiem, a la persona adequada en el moment adequat, no? Que aquest és el gran objectiu. Abans d'ensenyar-vos també més el com és, volia explicar una mica, partint de la intranet antiga, partint d'aquí, com hem arribat d'aquí fins aquí. Bé, evidentment, la primera motivació era la necessitat de tenir una intranet que realment fos útil, que no fos simplement un repositori de documents difícils de trobar i de notícies. Teníem els equips de treball, una eina antiga que suposo que aviat haurem d'anar abandonant perquè està molt obsoleta, i bé, vam organitzar un equip a serveis centrals. Insisteixo, això és perquè és la intranet. També ara estem començant a treballar en un projecte d'un nou web al Consorci, en aquí sí que hi esteu participant tots els centres, ja hi heu participat, de fet. I en el cas de la intranet, doncs bé, vam organitzar un equip amb persones de serveis centrals. El que veieu aquí és el resultat de la idea, de les idees aportades per tothom. També va ser un treball col·laboratiu, per tant. A partir de les idees d'aquesta comissió, vam començar a treballar amb el desenvolupament informàtic, i sempre a partir de dues premisses que teníem molt clares. La primera és com us podem ajudar, és a dir, la intranet no ha de servir, ni ja veureu que no està organitzada així, per reflectir l'estructura de l'organització ni de serveis centrals. Fins ara, per trobar un document havies de saber de quin àmbit penjava aquell document i tot això, no. Ara està centrat en vosaltres i com podem ajudar-vos a trobar el que vosaltres necessiteu. I la segona premissa, o el segon gran objectiu, és com ens ho podem fer per seduir-vos perquè cada dia entreu a la intranet. Perquè si entreu a la intranet un cop al mes no ens servirà de res, no? La intranet preveu tota una sèrie de coses per intentar que us sigui una eina útil i que sigui la pàgina que obriu primer cada dia quan entreu a la feina, no? Això els que teniu la sort de tenir un ordinador i tal. Bé, com deia, al final hem convergit en el projecte de gestió del coneixement i hem vist que realment els objectius del projecte de gestió del coneixement i els objectius d'aquesta intranet són exactament els mateixos. Quan nosaltres entrem a la intranet, normalment el que fem és entrar per fer alguna cosa o per buscar alguna informació, no? Per fer alguna cosa parlaríem de processos, per buscar alguna informació parlaríem d'un banc del coneixement o el que sigui. I aleshores veureu que aquesta intranet, la primera cosa que veieu és que el menú principal diu la meva intranet, el CPNL, la comunicació i què vols fer i què vols saber. Segurament hi haurà alguna cosa més, ja estem parlant amb formació i foment perquè hi hagi també un apartat de recursos a l'aula, és a dir, això és l'estructura primera i a partir d'aquí anirà creixent. També vull dir, que no m'ho deixi, que hem tingut la sort també que aquesta intranet l'hem pogut desenvolupar al 100% a partir de les nostres necessitats. També va ser una d'aquelles casualitats, per ser un projecte llarg també, però no és una intranet que s'hagi desenvolupat per alguna altra organització i hagi estat adaptada per nosaltres, sinó que s'ha desenvolupat a partir del que nosaltres hem demanat. I és més, l'empresa que l'ha fet ja ens ha dit que estan venent aquesta intranet a altres organitzacions a partir de les nostres idees. Això també és treball col·laboratiu, no? o compartir el coneixement. Per tant, l'apartat més important d'aquesta intranet és aquí on tinc el ratolí, què vols fer, què vols saber. Però aquest, com que és el més important, el deixo pel final. El primer que veieu és que la intranet sap qui som. En aquest cas,
només hi ha un usuari ara mateix, que és l'usuari admin. Cada usuari tindreu una pàgina pròpia dintre de la intranet on podreu penjar una imatge de fons, tipus xarxes socials, no? On podreu penjar una foto vostra si voleu, el que sigui. També podreu posar el vostre estat d'ànim, tipus boletes verdes i boletes vermelles d'ahir, no? Doncs aquí a més tenim les taronges i amb matisos. Però cada persona que intervingui a la intranet serà fàcil saber si està contenta, molt contenta o trista o molt trista. No? Que pot ser interessant per saber. Vale. Molt bé. A partir d'aquí trobarem informació de cada persona i és possible que incorporem més informació, també a proposta del Joaquim, sobre gestió del coneixement, què pot aportar cada persona. Perdó. A l'inici veieu que hi ha una sèrie d'imatges. Algunes d'aquestes imatges us sortiran per força, no les podreu treure, però algunes altres us les podreu personalitzar. És a dir, si una persona treballa amb el Sigma, es podrà posar una imatge del Sigma aquí, o un enllaç del Sigma aquí, o de l'apartat que vulgui. Dintre de la pàgina principal doncs, també hi haurà l'apartat de notícies corporatives, que ara mateix ja hi és, i aquí hi haurà els últims missatges de correu electrònic que heu rebut. Si els cliqueu, us portarà a l'Outlook Online per poder gestionar el correu. També hi haurà un altre apartat que també és configurable, de les meves notícies. Aquí podreu posar-vos notícies de mitjans de comunicació. N'hi ha unes quantes de predefinides, però si sabeu configurar RSS us podreu posar les notícies que vulgueu. Un tauler d'anuncis, em venc una moto, vull comprar una gramàtica, si algú la té ja llegida, doncs el que sigui. Bé, i a l'esquerra doncs, sempre serà accessible el correu, les eines corporatives, totes les eines que tenim. Ah, no us surt? Doncs això sí que no sé com fer-ho. Bueno, sí. És que clar... Clar, aquesta intranet és responsiva i quan està adaptada pels mòbils, no? I aleshores quan la fas més petita es reorganitza. Bé, us ho creieu, eh? Hi ha accessos a totes les eines corporatives, a l'apartat de favorits, que ara ho explicaré, a l'apartat de notificacions. Hi ha un petit mòdul de tasques a fer, simplement per dir... M'he de llegir la nova gramàtica, he de corregir els exercicis de morfologia. Aquí simplement per posar tasques o coses que has de fer i després marcar-les com a fetes i ja està. És una eina molt senzilla que en aquest cas no permet la col·laboració. Bé, em sap greu que no la veieu tota. Però... Bé, dintre, aleshores anem al menú aquest principal. El primer diu la meva intranet i aleshores aquí... Aquesta part tota, en principi, està personalitzada per cada persona. Accés al correu corporatiu, la meva agenda, els meus enllaços, aquí els favorits i els meus enllaços, us podreu guardar els enllaços com el navegador, els enllaços amb què treballeu normalment, però en aquest cas, si els teniu a la intranet, des d'allà on entreu els tindreu accessibles. Si els teniu des del navegador, en principi, tot i que es pot fer d'altres maneres, doncs... aquí els tindreu sempre. Vull formar-ne, això seria un accés al pla de formació, que això bé, va vinculat a un altre projecte. I la intranet preferida. Aquesta intranet us permet que quan trobeu una informació que és rellevant per vosaltres, sempre aquí al costat teniu aquesta fletxeta vermella que us permet dir afegeix els favorits. I aleshores aquella pàgina no cal després que torneu a buscar-la, que sapigueu com s'ha de buscar, sinó que la trobareu sempre a la vostra intranet. Després hi ha un apartat que és el consorci, el CPNL, pensat sobretot per persones que vinguin a treballar noves al consorci i vulguin saber com estem organitzats, doncs qui som, què és el consorci, organigrama, consell d'administració. Hi ha un apartat del directori, aquí podem buscar per centres qui treballa a cada lloc, podem buscar no només per centres, per persones, sinó també per interessos, que hi ha tota una llista llarguíssima d'interessos que vam treure d'una web d'aquestes de cites. Això ho tenen molt treballat. Després tenim un apartat de comunicació i aquí ja sí que hi ha una de les dues coses que vull destacar una mica més. Una és el programa d'identificació visual. Aquí hi ha tot el que és identificació corporativa del consorci, tots els logos, tots els materials corporatius que es facin a nivell d'imatge estaran aquí. No materials que feu de cursos, sinó cartells, logos, tot això.
i el que sí que us vull ensenyar és la mediateca. Una de les coses que ha dit el Joaquim, ha ensenyat al YouTube hi ha els vídeos que fem tots els centres, fem centenars de vídeos cada any i és gairebé impossible trobar res. Si a més tenim en compte que cada centre decidiu legítimament on pengeu, per exemple, les fotos, hi ha centres que les pengen a Instagram, al Flickr, al Facebook, a Pinterest, clar, com no sabem on tenim penjats els nostres materials multimèdia a dintre d'internet. No? Aleshores, la mediateca pretén respondre a aquesta necessitat. És a dir, la idea, i per això també hem de ser persuasius perquè vosaltres després ho feu servir, és que quan vosaltres pengeu un vídeo a YouTube, per exemple, doncs ompliu a la mediateca una fitxa on es demana quatre informacions, doncs, per exemple, la tipologia, galeria de fotos, categoria, paraules clau, CNL, la data i l'accés al material. Clar, la gràcia d'això, perdó, la gràcia d'això és que quan ho anem omplint, després podreu trobar molt fàcilment tots els materials que heu penjat, multimèdia, que heu penjat un centre al llarg d'un any, per exemple, cosa que per fer la memòria pot anar bé, o podem triar, podem buscar un vídeo que s'hagi fet, en aquest cas això són les fotos, perdó, un vídeo que s'hagi fet que vagi sobre cursos de català i que s'hagi fet al Pirineu, per exemple. No? Si el Manel busca això, doncs amb això ho podrà trobar. Bé, és una eina que nosaltres ens fa molta il·lusió perquè a més l'hem pensada. També hem intentat fer-ho fàcil, ja sabeu que de vegades entre coses aquí darrere hi ha el Houdini, igual que a la web, entre coses el Houdini no és fàcil, per administrar la mediateca no cal ni entrar al Houdini, ho hem posat de manera que si tu tens, és a dir, les persones que tinguin accés tindran aquest botó. Administra la mediateca, els meus arxius o nova entrada. I aleshores des d'aquí es pot fer, sense entrar al Houdini, sense sortir de la intranet, una nova entrada, penjar el títol, el text, les paraules clau, tot això que dèiem, enllaç al material, etc. I aleshores, quan tu entris, podràs modificar tots els materials multimèdia que hagis penjat tu o alguna persona del teu centre. Amb la qual cosa creiem que això facilitarà bastant que pugueu venir aquí i penjar els materials, perquè si us diem que a més heu d'entrar al Houdini, heu de tenir un usuari, un password, anar a no sé quina editora, no ens ho fareu. Bé, i al final, la joia de la corona, que és el que vols fer, què vols saber. Aquí el que pretén és solucionar el problema aquest. No? Vull demanar un dia d'assumptes propis, vull saber els criteris d'avaluació dels cursos de no sé què. Doncs no cal que penseu això, és un material de l'àmbit de... No, no cal, heu de venir aquí i aleshores tenim dues estratègies, potser en posarem alguna altra. D'una banda podem fer servir el cercador, podem posar per exemple avaluació, i aleshores ens diu, tot això va organitzat per fitxes, quines fitxes tenen la paraula avaluació en el títol, en les paraules claus, en la descripció. I aleshores podem dir, home, doncs hi ha molts resultats. Aleshores, a partir d'aquí, com els cercadors de vols o d'hotels, puc filtrar, puc dir, vull que sigui un procés, o vull que sigui banc del coneixement, o vull que sigui de formació i foment, perquè sé que és una cosa de cursos, o vull que sigui de categoria ensenyament, o qualsevol d'aquests. Per tant, el cercador funciona, en aquest cas, cosa que és la novetat, i també es pot buscar navegant per les categories. Per exemple, perquè em surti alguna categoria, si vaig a recursos humans, ja estic acabant, aquí tenim les categories mare, recursos humans, convenis d'encàrrecs i gestió. Si, per exemple, vaig a gestió de llocs de treball, té més subcategories, veieu que les categories mare es van plegant però mai les perdo de vista. Aquí puc anar a provisió de llocs. Les carpetes m'indiquen que puc navegar més o això ja són fitxes. Provisió de llocs o convocatòries internes. Doncs això és el sistema de navegació de categories que sempre em permet tenir-les totes a vista i canviar i finalment em permet arribar a les fitxes. Evidentment us he d'ensenyar alguna fitxa. Per exemple, eines corporatives. Per exemple, si voleu escurçar
una URL. No? Doncs això finalment he arribat a una fitxa. Una fitxa té aquest format. Hi ha el títol, hi ha tota la part de l'esquerra que és l'explicació, que pot ser més llarga, més curta, pot tenir imatges, pot tenir vídeos, el que sigui, i a la part dreta hi ha si hi ha algun enllaç, si hi ha algun document per descarregar, les etiquetes relacionades, jo puc clicar una etiqueta i aleshores em donarà totes les fitxes que tinguin aquella etiqueta, i si hi ha alguna fitxa relacionada, en aquest cas n'hi ha una de relacionada, analítica web, doncs com fer-ho per treure les estadístiques del meu CNL de l'any anterior. No? Doncs ara he anat a través de l'enllaç de les fitxes relacionades cap a aquesta altra fitxa. En aquest cas, la fletxeta vermella aquesta que és omnipresent té una altra opció que és comunica amb els canvis, que és interessant. Què fa aquesta opció? El que fa és que si algú, és a dir, si per mi aquesta fitxa és important i aquesta fitxa algú la canvia, el sistema m'ho notificarà. Per tant, si esteu treballant en voluntariat i esteu seguint una fitxa que és no sé què d'organització d'actes i aquesta fitxa es canvia, no patiu perquè us subscriviu als canvis, comunica amb els canvis i si algú fa un canvi, aleshores us enviarà una notificació i podeu triar si la notificació va només per l'internet o també pel correu electrònic. Finalment dir-vos que també es pot fer que les fitxes les vegi un col·lectiu concret de persones, és a dir, no tot és accessible a tothom, amb la qual cosa això també fa que aquesta eina, que ara està pensada més de serveis centrals cap als centres, més endavant, quan comencem a utilitzar-la, també estarà al vostre servei, és a dir, també podreu crear les fitxes dels vostres centres per informacions per vosaltres o directament per projectes de gestió del coneixement. Si hi ha una comunitat de pràctiques que elabora un document, aquí pot penjar el document que vulgui, destinat a les persones o al col·lectiu que vulgui. I bé, doncs jo espero que ara mateix estem omplint, estem farcint els continguts d'aquesta intranet, jo us he ensenyat una mica el que ja sabia que funcionava, però estem entrant continguts, el desenvolupament ja està fet i jo espero que ben aviat doncs, puguem estrenar-la i jubilar ja l'anterior i en aquest cas segurament no li demanaríem una entrevista perquè ens expliqui gaires coses, però ja les sabem. Per tant, doncs, ho deixaríem aquí. Moltes gràcies.